Hola, molt bon dia, Daniel. Com estàs? La mar de bé, encantat. Ja estem així al castell de Novelda, al castell de la Mola. Així on anem? En primer lloc, estem a un castell que té una torre triangular fantàstica, una cosa extraordinària en el món dels castells, i un castell que controla un corredor, el corredor del riu Vinalopó, on la geologia, la botànica i la història de la humanitat han tingut una confluència que paga la pena admirar. Anem a admirar-ho. Anem a admirar-ho. Hem cantat pels descosits, hem sigut herois... Quin ventall de colors més bonic tenen aquestes muntanyes. Tenint en compte que estem en un dels paisatges més àrids de tota Europa. Això vol dir que permet veure el substrat geològic que hi ha baix. Tot i això, l'aridesa i una varietat tan extraordinària de sòls de terra ha permès que aquí la diversitat de la flora siga d'una extraordinària varietat tan gran que pocs llocs a Europa concentren tanta diversitat de plantes com així on estem. Preses d'un mateix destí. Hola, ¿qué están fent? ¿Una visita per así turística? Sí, venimos de fuera y estamos viendo todo este paraje, que es muy árido, pero nos llama la atención la cantidad de cultivo que hay por ahí, las viñas que hay por ahí. Hem cregut que encara... Per ací baix el paisatge ja no sembla tan àrid gràcies al riu Vinalopó. És que això és un eix de trànsit, però també un eix de vida. Sí, el que passa és que l'aigua em sembla una miqueta oscura. Bé, i segons els trams, cromàticament és un riu molt variat, perquè passa per paisatges geològicament molt diferents i aquesta diferència acaba impregnant de sals el riu, de sals diferents, a més. De sals, o sigui, l'aigua no és dolça. Una part del riu té aigua salada, bastant salada, de tal manera que les plantes, la vegetació que hi ha al seu costat, és l'única que pot resistir aquests graus de salinitat. Me les ensenyes? Anem a veure-les. Anem. Les diferents sals que porta el riu, al llarg dels trams, han condicionat que les plantes només puguen sobreviure si tenen mecanismes de gestió d'aquesta sal. Un d'aquests mecanismes consisteix en guardar la sal, però també a la volta guardar molta aigua. Veuràs que enxafar-la entre els dits, és aigua. M'ha mullat el dit. T'has mullat el dit. Per què? Perquè a mesura que agarrava sal, també xuplava molta aigua i la concentració disminuïa i li permetia sobreviure. I, Daniel, si les soses que hem vist abans es quedaven la sal dins, aquestes altres plantes que fan amb la sal? Al contrari, tirar-la. Ah. La repleguen i la Clar. tiren a través d'unes glàndules minúscules que excreten la sal i permeten que el conjunt estigui salat. Si el tastes, anem a tastar. Veuràs tu que té un puntet salat. Com menjar pipes, no? Com menjar pipes. Aquí està la sal que està en el riu i que ha impregnat la terra, la planta l'ha replegada i com és un tòxic, en excés, l'expulsa. Estem a només 15-20 metres d'aquest riu mig salat i trobem raïm, vinyes. Això com pot ser? La clau està en l'enorme varietat que té aquesta espècie. De tal manera que unes toleren més o menys la salinitat, a altres els agrada més o menys hores de llum. La qüestió és que durant 6 mesos no pares de tindre raïm. Però el raïm para en dolç, no en salat. Bé, però és que la sal no sempre fa salat. Els punts apropiats de sal fan que, per exemple, la pell pugui ser més tersa i que resistisca millor els insectes o la contenció del suc que hi ha dins. O pot fer que siga més sabrosa el raïm. No sempre la sal és roïna. Així a Novelda semblava tot mig desert, mig àrid, però s'ha aprofitat molt bé. De cada pam de terra, a Novelda han tret riquesa.